Programa Ocupacional Formació i Desenvolupament Professional. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda és un dels pioners a Catalunya en programes d'ocupació i formació adreçats a oferir recursos i programes a les persones aturades que els permetin la millora de la seva qualificació i tinguin més oportunitats d'inserció laboral. I et trobes, clar, per una banda dius, ostres, no trobo feina, però jo sé que estic fent coses per part meva per trobar-la. Vull dir, m'estic formant, estic aconseguint carnets que no tenia. I això et dona la possibilitat de sortir de casa amb un horari que podríem dir, entre cometes, laboral, perquè són hores que tu tindries una feina, les tens ocupades, et sents útil. Tenen interès per la feina i penso que els agrada el que fan i això és important. Que es preocupen pels que estem aquí, no va fer aquest curs i ja està, no. Estan al darrere i t'ajuden. Te ayudan mucho, te dan prácticas, o sea, te ofrecen prácticas, te ofrecen formación, te dan todas las herramientas, luego queda que tú sepas utilizarlas, ¿no? Pero hay muchísima gente que ha encontrado trabajo. Es que es una entidad con una, con una base súper sólida. Claro, llavors sembla que se t'obren portes perquè comences a sentir, ai, jo vaig a una entrevista i jo ja tinc feina. I això doncs fa que siguis positiu. En el marc dels programes de l'Agenda Estratègica, 1.397 persones han participat en accions de formació professional, bàsicament de logística, idiomes, noves tecnologies, administració, seguretat alimentària, transport i manteniment de vehicles, jardineria, electricitat i comerç. Un dels aspectes que més m'agrada és la, diguéssim, obsessió, no sé si és potser la millor paraula, però per afavorir la inserció dels alumnes i que tornin al mercat de treball. Tenim uns funcionaris amb ganes de treballar que es prenen la feina molt en sèrio. I penquen de valent. Molt, molt, molt. I per això va com va, eh? Vull dir, els resultats són els que són. Vull dir, en aquest aspecte, molt bé. Jo moltes vegades ho penso, no? Dius, ostres, quina sort tenen a Santa Perpètua de poder tenir la granja. Tengo que agradecer a las chicas de la granja, a mis compañeros que la verdad que me trataron súper bien, a los profes, haber hecho el curso de Electrocad, fue una pasada también de lo que aprendí, el contacto que tuve con... impresionante. La verdad que sin palabras. Les noies d'aquí són maquíssimes, m'han tratat molt bé, t'animen molt, que això és molt important. A les companyes d'aquí del Club de la Feina també es van portar molt bé amb mi i no sé, no tindré mai paraules suficients per agrair-los el que van fer. Sí. La veritat que sí, és una passada.